Som na Paula Alvis i Viloni de Can Canut. He tingut la sort de créixer vivint a Vermada i ara m'agradaria tenir l'oportunitat de poder-la viure d'una manera molt especial, representant el nostre poble amb il·lusió i orgull. Som la Neus Coll Jiménez, de Can Melcion i de Can Alberto, i per jo, la Vermada és recordar d'on venim, cuidar allò que ens han deixat els nostres predins i continuar fent poble tot plegats. Per jo, ser vermadora seria un orgull i un privilegi. Jo sóc na Victòria Fernández Bestart i per jo representar allò que forma part d'un mateix és un dels majors orgulls. Per jo, ser vermadora significa representar amb orgull l'essència, la tradició i la gent que forma part del nostre poble. Soc la Victòria García Llebrés, de part de ma mare me diuen de Can Teco i de Can Maneguí, i de part de mon pare me diuen de Can Agora i de Can Magrana, i per jo la Vermada és aquell moment de l'any que tothom espera, on creem records inolvidables, plens de tradicions, festa, família i amics, i per jo seria un gran regal poder representar el poble com a vermadora. Soc na Paula Llebrés Vallès. De part de mon pare me diuen de Can Teco i de Can Maneguí. I de part de ma mare, tot i ser de Casa Esquerrà, me coneixen més per ser la neta d'en Toro de la Gisela. Jo veig la Vermada com una explosió d'emocions que des de ben petita comparteix amb els que més estim i que ens recorden qui som i d'on venim. Enguany me faria molta il·lusió compartir-la com a vermadora. Soc la Blanca Isabel Martí, de Can Cuques i de Can Cassot, i per jo la Vermada és el moment de l'any que ens uneix, ens fa retrobar i ens recorda l'orgull de ser venissalamers. Som la Maria Esperança Mascaró Bestart, de Can Reiners i de Can Paterrei, i per jo la Vermada no és una data en el calendari, és una forma de sentir i de viure. A jo la Vermada me lleva la son, me fa vibrar i me fa bullir la sang. És un sentiment que no s'explica, se sent. Soc la Francina Mollà Badell, de Can Peix i de Casa Poblera, i me present perquè ser vermadora no és només gaudir de la festa, és també donar-li tribut i formar part del llegat de Binissalem, perquè la Vermada passa cada any, però formar-ne part només passa una vegada, i per això seria un orgull poder representar-la. Soc la Paula Monapol, me diuen de Can Moret i de Cas Lleter, i per jo la Vermada és alegria i moments inolvidables amb amics i familiars en els que celebrem tots junts les nostres tradicions i que em fan sentir orgullosa de ser binissalamera. Som la Xisca Arbit Vallès, de Can Paterrei i de Can Pepitos, i per jo la Vermada és molt més que 2 setmanes de setembre. És la il·lusió que comença molt abans, el moment que ens fa sentir poble i els records que ens deixa dins el cor. Per això no hi pot haver major honor que poder representar-lo. Hola, som la Carla Sant Pere de Cas Mussol i enguany me fa molta il·lusió participar de manera especial a la festa del Vermà. Sobretot perquè és la festa que honra les nostres arrels i la nostra identitat com a poble. Hola, jo soc Naga de Sastre i Sant Andreu i me diuen de Can Pere Cunyat i de Can Corrona. Em present perquè seria un honor representar la festa del Vermà, una festa que ens uneix com a poble i manté les nostres tradicions vives. Per això, representar-la seria una manera d'honrar a totes les persones que l'han viscut abans que nosaltres. Soc la Jana Sorà de Villalonga, de Can Tranxa, Can Pepitos i de Casa Bessona, i per jo la Vermada és un nu a l'estómac, un cor que batega més fort i una llàgrima en els ulls. I per això visca Binissalem i visca la Vermada. Hola, soc Aleire Torres Munà i per jo la Vermada no és només una festa, sinó que també és tradició, sentiment, identitat i cultura, i germanor que uneix a tot un poble. Soc en Joan Andreu Moll i un no tria on neix, però sí on creix, i jo triaria 1000 vegades créixer aquí a Binissalem. Per això és que seria un orgull per jo representar a tots els binissalamers i binissalameres en aquestes festes que ens fan tanta il·lusió a tots. Hola, soc en Miquel Àngel Beltrán Rabassa, de Can Puig i de Can Carreter, i em presento a Vermador perquè vull representar el meu poble amb amor, educació i sobretot germanor, ja que Binissalem i la Vermada són molt especials i no qualsevol persona pot tenir aquest sentiment que gaudim els binissalamers quan s'atraquen els nostres dies. Jo sóc en Raül Campos Marc. Soc Campos i de Can Serrón i m'agradaria poder representar el poble que tant estim i que la meva predina em pugui veure ser vermador. Visca la Vermada! Som en Lluís Campos Sant, soc Campos i soc de Can Calés i per jo la Vermada representa la unió entre els veïns, les tradicions que passen de generació en generació i l'alegria de retrobar-nos. Perquè ser vermador no és només d'una banda, és portar Binissalem amb orgull allà on vagi.
Hola, sóc en Joan Cladera Martí, sóc de Cas Carter, fill d'Anna Maria la Cartera, i per jo la Vermada és l'unió de tot un poble per representar la seva història i tradició, mantenint viva la seva identitat. Soc en Dani Ferrer Garcia i per jo és un orgull que tots els binissalamers i binissalameres ens juntem a celebrar una tradició com és la Vermada. Visca la Vermada i visca Binissalem. Soc Adrià Jacobo Gomila, de Camp Descalç. Per jo és una sort poder-me presentar i me faria moltes ganes poder representar el meu poble en aquestes festes tan estimades. Som Antoni Llobregat Rodríguez, soc de Can Teco, de Can Meneguí i de Cas Comte i me presento a Vermador perquè la Vermada trobo que és molt important, ja que representen la cultura i les tradicions mallorquines que jo tant estim. Visca la Vermada! Bones, jo soc Andreu Martí Llebrés, de Can Agori i de Can Tego. I per jo la Vermada és un símbol d'identitat binissalamera que ens fa ser units. Per aquest motiu m'agradaria poder-la representar. Soc Miquel Mollà Soler, de Can Bony. Per mi la Vermada és més que una festa, és quan Binissalem cobra vida. Any rere any, els binissalamers i binissalameres ens reunim amb familiars i amics per celebrar aquesta festa tan nostra. Des dels joves, que la vivim des de fa poc, fins als padrins que la viuen des de fa 60 anys. Soc Nugo Cifuentes de Lorda, net d'Antolo Barruf i de Francisca Morell. Visc la Vermada des que soc ben petit. Per això crec i sent que la Vermada és un moment on tots nosaltres ens reunim cada any per compartir les tradicions del nostre poble. Un any més ens trobam aquí a la festa de la Vermada. Enguany, la 60a edició de la festa, que se diu aviat. Qui m'ho hagués dit? A tots aquells que varen fundar la festa de la Vermada, en Llorenç Mollà, Esculpat Land, tota aquesta gent, que va ser capaços d'iniciar aquest projecte que 60 anys després encara, i encara amb més força que mai, continua. Agrair a tots els que varen fer possible que estiguem avui aquí, tots els que ens han succeït i tots els que ens han fet arribar fins aquí en aquesta 60a edició. Enguany ens trobarem amb un reconeixement a tots els que han estat vermadores i vermadors en aquest 60è aniversari. A més, és el 25 aniversari dels trepitjadors i a més estrenaran els guanyadors, els elegits com a vermadores i vermadors, estrenaran els vestits que ens representaran a tots i que quedaran també a l'arxiu de Binissalem i del llegat del nostre poble. O sigui que ens trobam a un any molt especial. Si totes les vermades són especials, aquesta encara ho és més. Ho és més perquè hi ha un reconeixement de tota la història que ha arribat fins aquí, ho és perquè 60 anys no són bons de passar, ho és perquè també se reconeix i s'edita un llibre per aquest 25è aniversari dels trepitjadors i tots els que ho han fet possible, Joves Destruir, ho és per moltíssimes de coses, però sobretot ho és perquè tenim 25 candidats a vermadores i vermadors, 14 nines i 11 nins, el que demostra que la festa està més viu que mai, el que demostra que el poble vibra amb tot això, el que demostra que la nostra joventut en vol, que vol defensar la nostra cultura, la nostra història i les nostres tradicions, i que vol que tot això continuï molt més enllà de nosaltres mateixos, perquè aquells que són capaços de sembrar un arbre, que saben que no s'asseuran baix la seva ombra, són uns afortunats. I això és el que varen fer tots aquells que ens varen precedir, i això és el que nosaltres seguirem fent, perquè quan arribin d'aquí 100 anys més, la Vermada sigui més viva que mai. I tot això se fa gràcies al poble, gràcies a la gent, perquè el qui fa la Vermada és el poble, el qui fa la Vermada és la gent, el qui surt de sopar de fresca, el qui convida dels seus amics, el que fa que la festa vibri, el que la sent, els que ploren quan estan el dia del pregó, tot en general. Per tant, endavant a tots i totes, gràcies per tot el que se fa, gràcies per ser com som tots, així que visca la Vermada i visca Binissalem i per molt d'anys per la Desquim.